I per què el Pilates és tan beneficiós? Bé, perquè no hi ha impactes, no és gens agressiu pel cos, i estires, allargues molt la columna. Clar, que és molt important. A més, molta gent a la posició de la vida natural anem com encongits, no? Acabem encongits. Clar, és molt important, doncs, corregir la posició. Sí. Què? Què ens has preparat? Doncs avui un estirament d'esquena, amb flexibilitat. Què us sembla? Anem-hi? Som-hi. Bé. Què hem de fer? Doncs avui, un exercici d'esquena, flexibilitat i estirament. Molt bé. D'acord? Comencem amb les cames obertes, braços oberts, ben estirats. Consta. La mirada endavant? Sempre endavant. Estira, allargues la columna tant com puguis. Agafa aire i ara, amb la mà dreta, anem a tocar el peu esquerre traient l'aire. I m'hi he de quedar? No. Torna al centre, estira, agafa aire i fem el mateix a l'altre costat. Molt bé. Intentarem que el dit petit de la mà vagi al dit petit del peu contrari, vale? Per la part exterior del peu. Sempre passa pel centre per estirar, per allargar la columna, i ara anem cap a l'altre costat. I torna a agafar el centre. Molt bé. I hi hauria alguna variant? Sí, perquè suposo que hi ha gent que no és flexible, o no? Fins allà on puguis tu. Sí, per exemple, es podrien quedar mig camí. Sí, sí. Però sense tocar o estirant. Fins allà on arribis tu, direcció al peu, al peu contrari. Fins allà on arribis. Si arribes al genoll, al genoll. Si arribes a la tíbia, a la tíbia, on allà arribis tu. I els peus aquest cop mirant cap a tu? No, relaxes. Relaxes, una posició normal. I quantes sèries faríem? En faríem 8 per cama, 3 sèries. 3 sèries de 8 repeticions. Què? Us atreviu? Ho fem junts? Va, vinga, que el Genís ens corregeix. Molt bé, comencem amb l'esquena ben recta, allarga, estira tota la columna, braços estirats, agafem aire i baixem, traient l'aire amb la mà al peu contrari. Torna a passar pel centre, separa les vèrtebres d'una a una, estira, gira costat a costat. Recorda que si no arribem al peu, pots quedar al teu límit. I aquí què treballem? Flexibilitat d'esquena, de columna, i allarguem, relaxem. Els peus relaxats, no? Sí, posició natural, normal. Que estiguis més còmode, tu. I quantes no portem? Queda 2 més per costat. Les 2 últimes? Sí, una més per cama. I això seria la primera sèrie. Molt bé, doncs ja tenim la primera de 3. El Pilates, igual que en totes les activitats físiques, és molt important la hidratació. Com ho feu, el tema de la hidratació en una classe de Pilates? Com en totes les activitats, és molt important beure aigua abans, durant i després. Encara que no sigui una activitat que suguis molt, però és important sempre tenir l'ampolleta a punt. Doncs ja sabeu, a hidratar-se.